Esquerra Unida presentem al ple municipal d'avui una moció sobre la urbanització de Sumet en la que li demanem a l'equip de govern municipal del Partit Popular que resolga dos problemes que han provocat aquestes obres de la urbanització. Per una part, que s'elimini el perill que suposa la circulació per aquesta zona dels peatons, el tram de la carretera de Segon que va des del barri Carbonaire al paratge de Sant Josep, i per una altra part que se resolguen les dificultats que tenen els propietaris de finques colindants per a poder accedir a les finques que estan en aquella zona perquè les obres de la urbanització impedeixen el pas. En això que proposem responem tant a les queixes com a les peticions de veïns de l'Associació de Veïns del barri Carbonaire i de propietaris de les finques que no poden accedir lliurement a les seues propietats. Més en concret, Esquerra Unida el que proposem és el següent. Per una part, la carretera de Segorb, en el tram que va des del barri Carbonaire al paratge de Sant Josep, és una zona molt transitada per als peatons i aquesta zona està afectada fa molt de temps per unes obres que estan parades, que són les de la urbanització de Sumet, i la valla que n'hi ha col·locada per les obres ocupa tot l'espai que n'hi ha en un dels costats de la via i obliga als peatons a circular només per un costat, en una situació molt perillosa per a la circulació de peatons per aquesta zona. A més, la valla ha llevat tot l'espai que n'hi havia per a la parada de l'autobús que n'hi ha front al centre de salut, en tot el perill que això representa per a les persones que utilitzen l'autobús i que pugen o baixen en aquesta parada. Per això, Esquerra Unida, el que li demanem a l'equip de govern és una cosa molt simple, que retiren la valla, és a dir, que facin el necessari per a que se retire la valla d'aquestes obres l'espai suficient per a que els peatons puguen circular lliurement sense ningú perill per aquesta zona. En segon lloc, i per una altra part, plantegem també que les obres d'urbanització fa temps que estan impedint el pas als propietaris de les finques a les que s'accedeix per aquesta zona, perquè de fet, en motiu de les obres s'ha destruït el camí públic per al que accedien aquests propietaris a les seues finques i avui tenen greus dificultats per a poder accedir a les mateixes. En aquest sentit, Esquerra Unida el que demanem també a l'equip de govern és que faci les gestions necessàries per a que aquestes persones puguen accedir a les seues finques com és degut i com tenen dret. A nosaltres ens pareix que el que demanem és una cosa completament raonable i que la solució no és gens complicada. Es tracta de que l'Ajuntament faci el necessari per a que la valla se retire i, per una altra part, per a que s'habilite un pas per a que els propietaris de les finques puguen accedir a les mateixes. En això se solucionaria el gran perill que avui representa aquesta zona per als peatons i propietaris de finques que tenen que accedir per allí a les seues propietats que puguen accedir com tenen dret a aquestes propietats.